220 alumnes de l'Alt Urgell han participat aquest divendres al Dia Dansa't Pirineu, que tanca el projecte Dansa't. Durant el curs, l'impulsor Ivan Caro ha visitat fins a 9 escoles de tota la comarca per ensenyar les danses tradicionals i la cultura del Pirineu. La festa de Cloenda s'ha organitzat enguany per primera vegada després d'haver iniciat la proposta fa 5 anys. Amb ganes de tornar-ho a repetir, jo ja vull que torni ja a ser l'any vinent per tornar a fer aquest tancament, que realment no és un tancament, és com un seguim el viatge, no? Perquè tot just hem començat, hem après algunes danses, hem après coses de la nostra cultura, i ara doncs és... Ara el que es tracta és que ells mateixos siguin doncs, els impulsors de continuar, no?, aquesta cadena que hem iniciat amb el Dansa't. La jornada ha estat ben valorada entre l'alumnat, tant pels aprenentatges sobre el Pirineu fets al llarg de les sessions al centre educatiu, com per les diferents danses, entre les quals n'hi ha alguna que ha agradat més. Pues lo perotón, potser. No sé, és molt... guai. Sí, és molt alegre. Ens ha ensenyat els balls tradicionals del Pirineu i les coses del Pirineu, les llengües i això. La jornada ha comptat amb música en directe i també un taller del músic urgellenc Arnau Obiols. Els músics veuen els balladors, poden doncs, no sé, reduir el ritme o accelerar-ho, pot jugar més, no? Hem comptat amb el Jordi Maria Macaia, amb el Marc Figuerola i amb la Nina Planavila, i abans hem fet una prèvia, un petit concert, un petit taller amb l'Arnau Obiols, que ens ha ofert doncs, com ell s'inspira. Doncs, durant la proposta s'ha fet entrega d'una placa commemorativa per a les escoles i el Dia Dansa't Pirineu ha finalitzat amb un darrer bany de tot l'alumnat.